que em compres unes sabates. Ara anem a la dona de la botiga, vine, va. Aviam, on és la dona de la botiga? Hola, benvinguts siguin a la meva botiga. Quin article us agradaria comprar? Moment. Ah, tu ets l'amo de la botiga, vale. Clar. Tu què volies, maco? Jo volia un jersei i unes sabates, sisplau. Vingui cap aquí, Vinguin cap aquí. Jo us porto a la secció d'home d'entre 12 i 6 anys. Vale. Som-hi, Marcel. Aquí tenen un article, veus, això és les jaquetes per nois, de la patrulla canina, amb aquest disseny blau, que és molt bonic, masculí i elegant pel seu fill. Què, t'agrada aquesta jaqueta? Jo crec que és millor que la que portes ara. En comptes d'anar disfressat de princesa, que ja és prou gran. Molt. Però, mama, a mi m'agrada la que porto ara, m'agrada el color rosa. Això és de gay. Si això no els acaba d'agradar, el seu fill, que té un estil molt modern, el podria portar a la zona unisex. Però, un moment. No. Tu no seràs gay, veritat? Però mama, a mi només m'agrada... No, tu ets gay! Jo no soc gay, a mi només m'agrada el color rosa. Em vaig. Escolta, man, avui en dia no hi ha cap problema. A la roba no té gènere. Cada vegada hi ha més marques, amb robes modernes, de tots els colors i per tots els gustos. No t'has de sentir malament. Hi ha una secció ben maca que t'estarà esperant. I la teva mare, si t'estima, segurament canviarà d'opinió. Gràcies, senyor. Ara em sento molt millor amb el meu gènere. Però, Marcel, perdona, és que he escoltat el que ha dit el botiga. Em sembla que m'he equivocat. Vull que continuï sent el meu fill i m'agradaria tindre... Perdó. Ara el Marcel ha crescut. Té 23 anys i una nòvia transexual. No pertany a la comunitat LGBTIQ+, però està molt compromès amb la situació de la seva parella i de molta gent que pertany a aquesta comunitat. Perquè ell, quan era petit, va patir una situació d'aquestes. I ara és un gran defensor de tota aquesta gent. Crawling through the night, facing evil with his might. He's a hero